Ara, a Santa Bàrbara, tens més de 500 metres quadrats d'agrobotiga Agroplana, la teva agrobotiga a Santa Bàrbara. L'increment d'oferta formativa de formació professional a l'Ebre amb la implementació de 7 nous cicles formatius ha donat com a resultat un augment d'alumnes. Un exemple d'aquests nous cursos és el cicle formatiu de grau mitjà en gestió administrativa en l'àmbit sanitari i el curs d'especialització de fabricació intel·ligent de l'Institut de l'Ebre. La proposta ha vingut del Departament d'Educació perquè tenen una visió de territori més gran i han vist que, bueno, que tenien una necessitat sobretot de l'àmbit administratiu en l'àmbit sanitari. Metges i infermeres, els quals han vist incrementades les seves tasques administratives, molt feixugues i costoses per a aquest col·lectiu, i el perfil professional d'aquest cicle ve a donar resposta a la queixa del col·lectiu sanitari. No? Penso que és molt necessari perquè ja que donat en la pandèmia hi ha hagut una necessitat molt gran en l'àmbit sanitari, tenen la mateixa formació de gestió administrativa, però tenen un bagatge molt més adequat per a resoldre i atendre millor els usuaris dins de l'àmbit administratiu. El cicle dedicat a l'àmbit administratiu sanitari ha estat ben rebut per part dels alumnes, des d'estudiants que han acabat els estudis de secundària fins a persones que ja treballen però que volen adquirir nous coneixements. I tota ajuda, l'entorn, la classe, els companys, els professors, la manera de transmetre tota aquesta informació i volum d'informació que tenim que assolir, m'agrada moltíssim i em trobo còmoda. És una manera més fàcil d'accedir al món laboral degut a l'especialitat que et ficarà dins del títol si nosaltres assolim tota la informació que tenim que aprendre. També és novetat el curs d'especialització en fabricació intel·ligent, on l'alumnat esdevé un expert en processos productius intel·ligents o virtualització de màquines, entre altres. La indústria 4.0 és una cosa que nosaltres sentim des de fa un munt de temps, que sentim parlar, que llegim, però no l'acabem d'implementar. Digitalitzem molt, però hi ha una dificultat per a poder obtenir totes les dades de cada punt de la fàbrica i poder conèixer-les en directe i poder, d'acord a saber com està la fàbrica en aquest moment, poder decidir com produir. I llavors aquest curs de fabricació intel·ligent ens permet adquirir uns coneixements per a poder implementar totes aquestes necessitats a la indústria. Per aquest curs, l'Institut de l'Ebre també ha iniciat el segon curs del cicle formatiu de grau superior de realització de projectes audiovisuals amb noves instal·lacions.